I de sobte, un bon dia, te'n dones compte que has fet el correcte. Ho saps, no cal que t'ho digui. Que ningú t'enganyi. Ho has fet el millor que has sabut. I amb això ja tens de sobre. Ara has descobert que s'ha acabat. Ara que ho t'estan assimilat i no esperes res més del que hi ha, és moment de fer un petit balanç. Agafa les coses bones i rebutja allò que et fa mal. I acte seguit, obri la porta i mira com brilla el sol. Menja't el món, xaval, que tens 23 anys, cony, i encara no has començat a viure. És moment d'estar amb aquells que t'estimen de debò, que durant aquests dies s'han preocupat tant per tu, més que tu mateix. Fes-lis un regal, un bon somriure, omple'ls la vida com tu saps. I a qui no li agradi, que es posi flors, que ets un crac, que vals la pena, que és moment de ser feliç. Ja has perdut prou temps matxacant el teu cap a una situació que per més inri sabies que passaria. Així que, sense fer mal a ningú, viu la vida. David Capel, de capelta.blogspot.com